Bona tarda, som el Safareig Poètic. Us volem avui portar una petita mostra de poesia que també té un sentit combatiu, un sentit reivindicatiu. Començarà la companya Carme Andrade. Endavant. Hola, bona tarda. Jo us llegiré un poema d'en Bertolt Brecht, que sabeu que era un dramaturg que a través de les seves obres de teatre expressa els desitjos de llibertat per la classe treballadora. Va estar exiliat a l'any 1933, va arribar als Estats Units i allà als Estats Units va ser cridat pel comitè aquell d'activitats antiamericanes i va abandonar els Estats Units. Quan torna al Berlín comunista, funda el Berliner Ensemble, amb el qual va desenvolupar una intensa activitat escènica fins a la seva mort. El poema diu així: General, el teu tanc és un vehicle poderós, pot abatre un bosc i masegar 100 homes, però té un defecte, necessita un conductor. General, el teu bombarder és potent, vola més que la tempesta i aguanta més que un elefant, però té un defecte, necessita un mecànic. General, l'home és molt útil, pot volar, pot matar, però té un defecte, pot pensar. El següent és un poema de Paul Éluard, francès, escriptor, polític i poeta, dintre dels corrents surrealistes i dadaistes, afiliat al Partit Comunista Francès. Entre d'altres coses, va ser marit de la Gala Dalí. Diu així: en els meus quaderns de classe, en el meu pupitre i els arbres, en l'arena i en la neu, escric el teu nom. En totes les pàgines llegides, en totes les pàgines blanques, pedra, sang, paper o cendra, escric el teu nom. En les estampes daurades, en les armes dels guerrers, en la corona dels reis, escric el teu nom. En la jungla i el desert, en els nius i en les ginestes, en l'eco de la meva infantesa, escric el teu nom. En tots els meus bocins de cel, en l'estany sol florit, en el llac lluna viva, escric el teu nom. En cada glob d'aurora, en el mar, en els vaixells, en la muntanya enfollida, escric el teu nom. En les senderes despertes, en les carreteres obertes, en les places que desborden, escric el teu nom. En el fruit trencat en dos, de l'espill i de la meva cambra, en el meu llit, conquilla lliure, escric el teu nom. En tota carn que es brinda, en el front dels meus amics, en cada mà que s'allarga, escric el teu nom. En l'absència sense desig, en la soledat nua, en les marges de la mort, escric el teu nom. I pel poder d'una paraula torno a començar la meva vida. Només he nascut per conèixer-te, per anomenar-te. Llibertat. Gràcies. Sí, fins a... Puc abaixar una miqueta? Com funciona això? Abaixar-lo? Sí. Sí? No, és això. No, per aquí. Així? Així. Bona tarda. Jo us llegiré: assumiràs la veu d'un poble,
d'en Vicent Andrés Estellers. Penso que és molt adient pel fet que estem tots aquí junts. Assoliràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents i tu sol estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per dormir, et pariren per vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una marca polseguera, vida amunt, nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament i rarament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. L'altre que us volia llegir és La ciutat llunyana, d'en Màrius Torres. Per mi representa un crit a l'esperança, espero que per vosaltres també. Ara que el braç potent de les fúries aterra la ciutat d'ideals que volíem vestir, entre runes de somnis colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Entre tants crits estranys, que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura amb què braços més lliures puguin ratllar el teu sol. Qui pogués oblidar la ciutat que s'enfonsa? Més llunyana, més lliure, un altre n'hi ha, potser, que ens envia per sobre d'aquest temps presoner batecs d'aires i de fer. La d'una veu de bronze que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa els peus dels pelegrins. I ja la darrera que us llegiré és molt curteta, és de la Montserrat Abelló, es titula El vent damunt la pell. Podria haver passat perfectament a Reus. El vent damunt la pell, entre els cabells, dins la boca, els narius, els ulls esbatanats plens de vent. El vent damunt les cases, les finestres, les portes, esmunyint-se pels forrellats, entre els barrots dels balcons i les escletxes, i pels carrerons estrets. El vent que escombra els carrers de la ciutat i esbulla els teus cabells i els meus. El vent que ens penetra cos endins, i tu i jo caminant contra el vent. Bona tarda, jo també us llegiré Màrius Torres, el poema que es diu El combat dels poetes i que parteix d'una cita de Joan Sales que diu així: Què esperes, esperit distès igual que un arc? I el poema diu el següent: Poetes, com l'arquer que es dreça d'entre els morts i tibant el seu arc encara espera vèncer,
en el combat obscur per la nostra remença, tirem els nostres arcs amb un suprem esforç. Sagitaris damnats, la nostra ànima tensa dobleguem. És la corda dolorosa que es tors i paga sota els dits implacables i forts a vol de les sagetes amb la seva sofrença. Com més dur serà el braç i més potent el puny, els àgils projectils arribaran més lluny i serà més daurat el dia de la victòria. I de nostre esperit, distès igual que un arc, els versos volaran amb un puls tan llarg que es perdran en el cel inútil de la glòria. Gràcies. I el segon poema que us llegiré és de l'estimada Maria Mercè Marçal i també molt adorada, que es titula Avui les fades i les bruixes s'estimen. Avui, sabeu? Les fades i les bruixes s'estimen. Han canviat entre elles escombres i barretes. I amb corcull de la nit i tarot de poetes endevinen l'enllà on les ombres s'animen. És que han begut de l'aigua de la font dels lilàs i han parlat amb la terra, baixet, a cada orella. Han fet el marès foc de cera d'abella i han aviat libèl·lules per desxifrar-ne el traç. Davallen a la plaça en revessa processó, com la serp cargolada entorn a la pomera i enceten una dansa de punta i de taó. Jo, que guaito de lluny la roda fatillera, esbalaïda veig que venen cap a mi i em criden perquè hi entri. Ull presa, els dic que sí. Gràcies. Jo us llegiré un parell de poemes que he escrit al voltant de les lectures dels diaris, bàsicament, dels noticiaris i del que passa cada dia. Aquest ja el vaig escriure fa bastants anys, quan em vaig assabentar, uns quants anys, em vaig assabentar que la Unió Europea ha permès a l'Estat espanyol computar dintre del seu producte interior brut el negoci de la prostitució. I diu així: em diuen que ja computes el PIB, l'enhorabona, computes com ells, encara que, a diferència d'ells, no tens assegurances d'acomiadament ni t'ingressen fons de pensions. Ells, que han decidit que contribueixes a la riquesa excelsa de la nació, potser et pagaran bitllo-bitllo el teu servei, perquè, és evident, tenen tant d'estrès procurant que giri ràpida la roda de la fira de la vanitat del món, perquè, esclar, els ha de ser tan cansat vetllar per tal que no s'aturi la dansa dels dipòsits dels paradisos fiscals. Em diuen que tu i el teu macarra ja sou dins de la comptabilitat de l'Estat. L'enhorabona, brindem amb el millor xampany, que s'inflin les bombolles i el circ alci les seves tendes ben amunt, sota el sol. Que quan caigui el to s'apagui el llum i els espectadors cansats vagin desfilant, amb aquell posat trist que ens queda quan hem assistit a la fi del show, hi haurà temps per desar totes les màscares, netejar ben a fons els maquillatges i descobrir els mateixos bruts interiors. Amb aquest que llegiré ara, que és una lectura doncs que és d'aquests dies mateixos, jo crec que no necessitareu gaire explicació, ja veureu a qui l'ha dedicat. Abans hem parlat d'un nom molt bonic, ara parlaré d'un nom bastant lleig, però que crec que l'havia de dir. Amb això acabarem la nostra actuació. Es diu el teu nom, justament. D'alguna manera hauré d'escriure el teu nom, el nom que et mereixes,
pel dolor que has causat, per l'amor que has cegat, pel benestar que has negat, per la riquesa que has robat. No sé si tindré prou lletres per a nom tan llarg, però tinc la F per començar i una I dels romans per continuar. Una L afegiré, o dues, que fan per ell. I deixa'm que t'aporti una D, i l'E, que la completa també. Ara em cal una P, que és una lletra amb molt poder. I una U, que espanta una mica, quan esclata com una T. A, i al final la primera lletra, que ja saps que els últims seran a la fi els primers. I això espero per a tu, que havent estat el cap del galliner, ara t'enfonsis a l'immunt femer. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots.